El pavelló de París-Bercy va acollir aquest cap de setmana les millors gimnastes del planeta amb motiu de la celebració de la Copa del Món d'aquest esport. En noies, la gironellenca Lorena Medina va assolir una nova proesa internacional en acabar vuitena en la modalitat de terra diumenge passat. Medina s'havia classificat dissabte amb solvència, amb una puntuació estratosfèrica de 12,800 punts, la quarta millor puntuació absoluta a les semifinals. A la prova de diumenge va executar amb perfecció gairebé tot l'exercici, però un desequilibri a la sortida de la primera diagonal la va penalitzar una mica i va acabar amb una puntuació d'11,600 i la vuitena posició absoluta. Molt meritòria, perquè s'enfrontava a les millors gimnastes del món. La mateixa Lorena Medina valorava la seva actuació a través de les xarxes socials. Estic supercontenta d'haver pogut viure aquesta experiència, ja que vaig gaudir l'exercici com mai perquè hi havia moltíssim públic i és una experiència que m'enduc a casa i que sempre hi serà amb mi. A París, Medina també va participar amb el combinat estatal a la prova de salt. La gimnasta gironellenca està vivint un gran moment, després de la participació amb el combinat espanyol als europeus de Múnich el passat mes d'agost, on l'equip estatal va assolir la vuitena posició, suficient per la classificació pel Mundial de Liverpool del proper mes d'octubre. La gimnasta del Club Egiva de Manresa participarà dissabte vinent al Memorial Joaquim Blume de Gimnàstica a Barcelona, última prova preparatòria abans dels Mundials de Gimnàstica on Medina té moltes opcions de medalla.